Santa Bàrbara ha viscut un dels caps de setmana de l'any més multitudinaris. La població ha celebrat la seva tradicional fira, que per primer any s'ha batejat com a Fira de l'Oli i la Mediterrània. Així, l'Ajuntament ha volgut anar més enllà de la tradició oleícola i ha apostat per la diversificació dels sectors presents a la fira en espais diferenciats. Era necessari, vull dir, obrir la fira, vull dir, fer-la gran, fer-la una miqueta un poc més professional. I aleshores per això era important obrir-la i diversificar. Era molt important que hi hagués una bona distribució, o sigui, que oli a un lloc, comerç a un altre, zones més d'esbarjo a un altre, vull dir, que no estigués tot junt. A banda de la redistribució dels espais, la fira també ha comptat amb més propostes d'oci, gastronòmiques i musicals. Una programació que ha volgut mostrar als visitants totes les potencialitats que té el municipi. A Santa Bàrbara, des de fa ja 28 anys, és un moment de l'any molt important. Nos visita gent de fora del poble, però també moltes planeres i planers que viuen fora de la localitat. Estos dies ens acompanyen i se fa una germanor molt bona, molt interessant. És reunió de familiars, de colles, i la veritat és que per a nosaltres és un luxe poder gaudir d'estos dies. El convidat d'honor de la fira va ser l'ebrenc Germà Bel, catedràtic d'Economia, qui celebrava així la invitació. Perquè t'inviten t'afalaguen, i per tant s'ha d'estar agraït. En segon lloc, jo soc de les cases d'Alcanar està a 20 quilòmetres d'aquí, soc de la terra, per tant qualsevol cosa que vingui d'aquí per mi és molt propera. I en tercer lloc, home, que vols que et digui, l'oli és l'oli, l'oli de Santa Bàrbara és l'oli de Santa Bàrbara i de les Terres de l'Ebre, per tant, si fiques que t'afalaguen, que és la meva terra i que va d'oli, doncs ja ho tens tot. A banda de l'exposició de comerços i una àmplia mostra d'olis, la fira ha comptat amb la participació de les entitats.